Presentem la princesa Tot pa mi de Carles Cano i Paco Jiménez, que ha estat publicat per Bromera. Carles, Paco, benvinguts. Tot pa mi, tot pa mi. Gràcies, tot pa mi. Això era una cosa del meu cosí, que era molt avariciós quan era menut, i era, clar, l'època de la postguerra i tal, i entonces quan Matia ficava tot pa mi, tot pa mi, fins que Matia, que era molt laixina, un dia li va plantar el pla de sopa per damunt. I bueno, mira, tot s'aprofita, no? La princesa Tot pa mi és una avariciosa, és una capritxosa que ho vol tot, que és un... i aleshores té tota classe de coses, les coses més increïbles, però repetides i repetides, o sea, i si no li ho donen, se posa a plorar com una... i arma tal escàndol que al final els súbdits del regne li diuen al rei: compra-li el que siga, que això no se pot suportar, no? Té tres jardins, un per a cada estació, que ha fet vindre jardiners per a que fiquen les plantes que florisquen millor en cada estació, i bueno, té absolutament... Tot pa mi. Tot pa mi. I arriba un dia en què es perd, perquè té tres laberints també, i un laberint es perd. I fa un plor tan gran, que no hi ha manera de trobar-la, fins que al final la troben, i llavors ja decideix quedar-se al palau. I al palau allí, que ha anat creixent en les seues habitacions, perquè necessita cada vegada més espai per a ficar coses, pues té una pastisseria també, una pastisseria amb dos pastissers francesos, de la cuisine francesa, que és Pierre de la Pomme en Sucré i Madame de Chantilly, que li fan tota classe de delícies. I com s'ha quedat allí, arriba un moment en què m'emprena un flarce de pastissos, i a tres mesos de la presentació de la princesa, els pares comencen a preocupar-se, i quan arriben i la troben que les molles li cauen per totes bandes, i diuen: bueno, quin desastre, això no pot ser, tal qual, i fan un règim super... Perquè ja era també tot pa mi, clar. Tot pa mi, tot pa mi. I aleshores, bueno, li fan un règim a base de verdura, no sé què, d'exercici, de no sé quantos, i aconseguisquen que s'aprime de tot, menys d'una part de les mamelles. Li han quedat unes mamelles com a melons. I aleshores, clar, el rei està supercontent perquè pensa que tots els pretendents, quan la presenten, es barallaran per ella, però la reina, que no és gens fava, pensa que les mares, que seran dels prínceps i dels nobles que decidiran, s'imaginaran i diran: bueno, a esta el príncep hereu s'ofegarà entre les mamelles, o li caurà una mamella damunt i el deixarà tot i perdut i no voldran. De manera que, bueno, criden a aquella, li posen el corset tal, i la presenten. Està allí tota repretada, no sé què, i bueno, ha passat tanta fam que quan arriba i veu un canapé de botifarra amb allò... No, una princesa de Carles Cano sense menjar botifarra és impossible. És impossible. És impossible. I només el canapé de botifarra amb d'això, pues, se queda ofegat, perquè allí dintre ja no cap ni una molècula més. Aleshores queda allí, estan discutint el cuiner i el no sé què, i bueno, li tallen el corpinyo que li ha ficat la Berta, que és l'ajuda de càmera, i de repent les mamelles comencen a elevar-se, i es perd la claraboia, i tots estan bocabadats, com un globus, tots estan bocabadats, i el bisbe, que està allí, aprofita aquest moment miraculós per a cantar Aleluia, Aleluia. Bueno, i és volant, està desmaiada pel d'això, però de repent s'adona compte de que està molt enfurruñada, i es posa així, i aleshores se queda parada en l'aire, i aleshores veu que si meneja un poc les mamelles cap a un costat i va volant. I com veu que allí no res li interessa, se'n va volant, i li passen un grapà de coses en els països veïns, i esa princesa, que era super, super capritxosa, i era una... una consentida i tal, se n'adona de què és la vida real, perquè ha de treballar de tavernera i de no sé què, i va a un altre regne i es posa a la cort i veu com se comporten la gent a la cort, i al final torna al seu regne i es fa càrrec del regne, havent conegut la vida com és, i bueno, havent canviat del cel a la terra. És un viatge iniciàtic. Ja no és tot pa mi. Però és tot pa mi per l'aire. Sí, tot pa mi per l'aire. Al principi comença molt fallero, però després té és una jugada... Bueno, és meu. Sí, jo crec que és 100% Carles Cano. I menja botifarres, home, sense botifarres un llibre no podria ser. No podria ser. Paco, com ha estat la il·lustració? Ja un clàssic tot pa mi, quines novetats presenta ja en el tàndem Jiménez Cano? Bueno, com que és una història, un conte llarg o una noveleta curta, pues les il·lustracions són més ben narratives.
en aquest sentit simplement pues, continuar representant la història i els personatges. Jo, en tot cas, sí que destacaria una proposta que faig, que bé, Carles imaginava la princesa en l'època medieval, com quasi tots els contes de princeses, però jo, com ja he dibuixat unes quantes, no m'havia passat. I per buscar algo original que me motivara més, com resulta que el personatge, per una altra banda, és un personatge que evoluciona molt, vull dir, de ser una princesa convencional, en un món convencional, acaba transformant-se, acaba convertint-se en una persona molt, molt liberal, molt poc subjecta als compromisos socials. I llavors vaig agafar i la vaig ambientar en una època real del principis del segle passat. Sí, l'has fet molt vienesa. Exacte. L'has fet molt vienesa. Però, diguem-ne, evoluciona com en aquesta època. Se passa de dona, una dona que duu un corset que representa pues, com estaven d'alguna manera esclavitzades les dones reprimides, i acaba vestint-se com en els anys 20, amb minifalda, i en el moño tallat i curtet. Chanel. I a més, busca un nòvio en el que no es casa, que és un juglar, però que en realitat jo l'he convertit en un músic de jazz. També d'aquesta època. Si el tenim al final del llibre, pot ser, tenim els dos. La característica més destacable del llibre. I després de Tot pa mi, què? Què teniu en el forn? Perquè... Després de Tot pa mi tenim en el forn La volta al món en 8 contes, que havia d'haver arribat, però no ha arribat, però estarà en no res, en molt poc de temps. Bueno, però... Ja mos convoque. Ja mos convoques. De tot pa mi. Tot pa mi per l'aire. I llarga vida. Llarga vida a esta princesa que té dos boníssimes raons. Exactament. Molt bé.